Hola, soc Clàudia. Et vaig explicar un poquet sobre una peça i us daré 3 opcions per endevinar-la. Està feta de metall i es va crear en 1969. Ha substituït els espantaocells i per últim s'utilitza encara però és més modern. I les 3 opcions són un tractor, un canó amb soroll fort i una bomba d'aigua. La resposta correcta era el canó amb soroll fort. S'utilitzava amb gasolina i tenia un temporitzador. De quan en quan sonava un soroll molt fort i espantava els ocells. Hola, soc Aitana i vos donaré pistes per averiguar una peça. Els seus materials són fusta i ferro. Es va crear fa més de 100 anys. Està substituït per premses mecàniques. I per últim, no s'utilitza a l'actualitat. Ara us donaré 3 opcions: cribadora, molí o premsa. L'opció correcta és premsa. Les olives es xafaven en el molí per a obtindre l'oli de més qualitat. La pasta que sobrava es portava a la premsa per a obtindre l'oli de menys qualitat.